L'última festa major del Vallès Oriental, la de Caldes de Montbui, donarà el seu tret d'inici d'aquí a uns 15 dies. Avui l'Ajuntament i les entitats implicades han fet pública la programació d'aquesta festa major, un acte de presentació que ha seguit de ben a prop la nostra companya, la Gemma Permanyer. Però de seguida obrirà amb tu. Gemma, endavant. Bona nit, Clàudia. Som a la plaça de l'Església de Caldes de Montbui. Ara mateix la veieu tranquil·la, calmadíssima, però fa una estona bullia amb desenes de persones que formen part d'entitats que estaran de festa major d'aquí molt pocs dies. El dia 11 comença la festa major de Caldes de Montbui. És la més tardana de la comarca, sempre és l'última que us expliquem, i no només té festa major, sinó que té capvuitada. Per tant, de l'11 al 20 d'octubre aquest municipi estarà de festa major. El lema d'aquest any el tenim aquí, es diu Mou la festa, però qui ens pot explicar com es mou aquesta festa o qui ha de moure aquesta festa és la Laia Cuscó, regidora de Cultura de Caldes de Montbui. Laia, benvinguda, com estàs? Molt bé, molt emocionada perquè tenim una festa major molt mogudeta. Molt mogudeta, mou la festa, què vol dir això? Doncs estem instant una miqueta a la ciutadania que participin a la festa, perquè per molta programació, per molta activitat, si la gent no surt de casa, si la gent no participa, doncs no hi ha festa. I tenim moltes ganes de que tots els calderins i calderines vinguin i també la gent de la comarca. Fa una estona que jo vaig rebent missatges perquè feia dies que corria el rumor de qui ve per festa major de Caldes. I jo, quan la gent m'ho preguntava, deia: a partir de les 7 de la tarda, ho sabé, a les 8 en directe a BOTV. Cap de cartell esperadíssim. Qui tenim aquesta festa major? Doncs enguany tenim un cap de cartell que hem esperat durant 2 anys, que és el grup Figaflaues. Estem emocionadíssimes perquè els hem perseguit i finalment poden ser a Caldes entre totes nosaltres per fer molta festa, perquè el show que porten és estupendo. Aquesta és una de les propostes culturals que proposeu des de l'Ajuntament. Què més proposeu? Quins noms propis trobarem al llarg d'aquests dies? Doncs mira, trobarem un monòleg divertidíssim de Guillem Estadella, que a més farà primer una entrevista en directe per la ràdio, però també en directe a l'embalat de Festa Major. Per tant, un monòleg ple d'humor i de diversió per començar. Després trobem l'Orquestra Maribel. També durant tot l'estiu l'hem trobat a moltes festes majors i fan un show fantàstic i ens fa cantar cançons dels 80-90 i de tots els nostres temps. I diumenge trobarem també Boom Boom Fighters, per exemple, o DJs, DJ Trapella, DJ Enca, DJ Natura, que DJ Natura anirà a sobre d'un camionet que portarà música per tot el poble. Per tant, per això, aquest any movem la festa, posem festa per arreu. Fins i tot hi haurà espectacles itinerants. Tant diumenge a la tarda com dilluns hi haurà 2 espectacles itinerants preciosos que ocuparan tot l'eix festiu que va des de la Fira fins al Parc de Can Rius. Això et volia preguntar, perquè movem-nos mentre parlem com la festa. Hi ha 6 espais festius, els tenim aquí també posats. Són aquests 6 i el que preteneu és que la població es mogui del Parc del Moragarai a l'Ermita del Remei, passant per l'estació, per la plaça Catalunya, la plaça de l'Església, que és on som ara, la plaça de la Font del Lleó i l'embalat, que és a Can Rius, que s'ha consolidat, no?, aquest espai de Can Rius. Es va estrenar en pandèmia per tenir-ho tot controlat i ha agradat. L'espai ha agradat, és preciós, és un parc entorn verd i una miqueta apartat perquè la festa pugui allargar-se fins a les 5 de la matinada. Però, a més, hem tret l'escenari principal, que l'any passat era la plaça de la Font del Lleó, i l'hem mogut per a 6 escenaris més petitons, per això, per allargar la festa, per moure-la en un eix festiu que va de punta a punta del poble. Us permet tenir més propostes? Ens permet moure les propostes, tenim les mateixes i alguna més, de veritat, perquè una cosa que vull destacar és que cada any hi ha més entitats que volen participar amb nosaltres, volen fer festa major amb nosaltres, i aquest any s'incorporen 2 entitats més i això fa que també puguem omplir parcs i places. Aquí sumem per primera vegada. Demà ho veurem amb calma a l'Info Vallès, però aquí sumarem. Doncs sumem una entitat que és de Vespes de Catalunya i ens farà una exposició i una trobada de vespes d'arreu de Catalunya i es trobaran aquí a Caldes, que això serà el diumenge al matí abans de la trobada de gegants. Per tant, un diumenge ben farcit. I també s'incorpora l'entitat Paraula Viva, que és l'Església Evangèlica, fent una proposta de dissabte a la tarda familiar amb concerts, espectacles i activitats pels més menuts. Molta força també de la cultura popular al llarg de tots aquests dies de programa, especialment també, com sempre, amb la capvuitada i amb la plec del Remei. Què ens pots destacar, que no fem un spoiler dels convidats que tenim aquí al costat? Doncs de cultura popular, bé, us destaco que estan en el seu millor moment moltes d'aquestes colles i que veurem castells fantàstics a la plaça, que els versots brillaran com cada any i que el correfoc tornarà a ser espectacular, però a més la cercavila bastonera i amb alguna novetat que ens porta aquesta colla, que ja us explicaré.
explicaran, però també de cultura popular destacaré les corals. I aquest any ens fan una proposta de plec de remei lligat amb el bicentenari de Clavé, que és una proposta participativa de la sarsuela de la plec de remei. Tot una aposta, és molt agosarada. Dissabte de Cap Vuitada al matí, la plec de remei, una sarsuela, però en moviment. Doncs estarem pendents també de com evoluciona aquesta proposta. Laia Cusco, regidora de Cultura de Caldes de Montbui. Molt bona festa major, ens retrobem aviat en aquests carrers. I ara et deixaré i et canviaré per una colla que tenim aquí ben asseguts. No, no, us podeu quedar asseguts. Sí, home, sí, la festa es mou, però vosaltres no cal. Ja vindrà, com que la festa es mou, ja ens esperem a que vingui. Tu diràs, Gemma... Sou els bastoners de Caldes? Som. La Laia ara ens apuntava, la regidora de Cultura, doncs que teníeu una proposta molt diferencial. Veneu-nos-la. Què és el que fareu? Us coneixem pel Nit Llum i Pals, per tancar la festa, però aquest any això serà un punt diferent. Aquest any, a part del Cercavila, el Cercavila Cap Vuitada amb totes les entitats, fem dues activitats extres, a part del Nit Llum i Pals que farem aquí a la plaça de l'Església el dilluns per fer el tancament de Festa Major. Aquest any, que l'Ajuntament ens va comentar que volia fer gran la Cap Vuitada, hem fet un Nit Llum i Pals versió escenari, que us explicaran l'Albert i el Ferran, que són los padres de la criatura, per dir-ho d'alguna manera, i és un espectacle on s'ha creat una llegenda de zero, una llegenda nova per aportar a la vila, que aporti també, doncs, ja sabem, l'aigua calenta i altres històries que corren, que hem trobat. Vam fer una recerca termal, si no recordo malament, vull dir, s'ha fet molta feina de búsqueda i una creativitat brutal. I també participem a una zarzuela que organitza el casino, que és mogut, o sigui, la gent anirà movent-se per diferents espais i nosaltres també hi som perquè en el relat apareixen bastoners. I el Ferran de Besaquís, que ho porta, ens va dir, escolta, voldríeu participar? Doncs clar, tot el que sigui, ja, com que quasi no sortim. Aquest any, crec que, corregiu-me, són 5 actuacions les que fem comptant el nou espectacle. O sigui, estarem bastant ocupats i ens veureu bastant, cosa que ens encanta poder participar tant de la Festa Major i poder donar tant al poble, que sempre és un orgull poder ballar aquí. Doncs estarem, al cas d'això, fem una cosa. Ens canviem el lloc? Perquè diu... Perquè semblava que m'estés declarant i m'has dit que quins pot... Quins pot explicar ben bé aquest nou espectacle sou vosaltres. Abans comentaves que fa un any que el prepareu. Sí, de fet, el febrer de l'any passat vam començar a parlar que volíem crear un espectacle nou partint del Nit Llum i Pals de l'any passat, que vam inaugurar els bastons leds, que fèiem dansa amb bastons leds. Doncs agafem aquesta essència que són els bastons leds i hem creat un espectacle totalment diferent. Com bé deia el Sergi, vam anar al Termàlia a buscar informació sobre les llegendes de Caldes, la mitologia, i a partir d'aquí hem construït una llegenda totalment nova i fem balls pel mig que expliquen aquesta història. On us trobarem i quan us trobarem? Doncs mira, ens podreu trobar el dissabte dia 19 de Cap Vuitada a l'Embalat, a les 8 del vespre, esperant doncs, el nou Nit Llum i Pals, que deixarà de dir-se Nit Llum i Pals per dir-se Llegendes de Llum i Aigua, i el Nit Llum i Pals passarà a ser el del dilluns de final de Festa Major, que serà el tradicional Nit Llum i Pals de llum negra que hem fet sempre. Doncs, escolta, us hem fet estar aquí asseguts, bastoners de Caldes, però us espero molt moviment aquesta setmana. Gràcies per haver-nos acompanyat en directe a l'Info Vallès i us anirem seguint de prop tots aquests dies. Molta sort. Clàudia, jo em quedo amb ells aquí que van de comentar aquesta jugada i tot aquest programa de Festa Major. Demà a l'Info Vallès us expliquem què proposen la resta d'entitats de cultura popular d'aquest municipi i de seguida també arrenquem amb aquesta Festa Major, la darrera de la comarca.